Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. Començam amb l'actualitat esportiva, encara parlant del Real Mallorca. Avui també ha gaudit d'una jornada de descans i demà, dimecres, tornen als entrenaments. Diumenge, Mosquedes, darrer partit a les 12 del migdia davant el Majadahonda. 2-1, ja saben vostès que va guanyar a l'equip mallorquinista. Poques coses que dir. L'únic és destacar avui una informació que publicava Diari de Mallorca que diu que el jugador de Mallorca, Andon Prats, pues, va ser agafat a un control per la policia municipal, el van fer com dèiem bufar i va donar positiu. I ahir va haver un judici ràpid i se li ha llevat el carnet durant 7 mesos. És a dir, durant 7 mesos ha d'emprat sense carnet de conduir. Això és el que podem comentar extraesportiu. Per altre costat, del que podem parlar són de les possibles noves incorporacions. Un dels jugadors que podria arribar en el Real Mallorca és Juan Diego Molina, el coneixen per Stoikov. Juan Diego Molina és del Linense, té una clàusula de rescisió de contracte de 150.000 euros, és mitja punta i té 24 anys. Aquestes són les imatges de Juan Diego Molina Stoikov. És del grup quart de la segona divisió B, ha jugat 36 partits, 27 com a titular i ha marcat 10 gols. Aquesta és una de les incorporacions que diuen que està pràcticament fet. Per l'altre costat, Tejero, jugador del Tarragona, també ha dit que li agradaria tornar en el Real Mallorca, la seva parella és mallorquina, i després tant el jugador de l'Osasuna també ha estat oferit en l'equip mallorquí. Com veuen vostès, aquestes són les incorporacions a jugadors que sonen per ser de la plantilla mallorquinista la propera temporada. I ja que parlem de reforços, aquest cap de setmana passat, diumenge, vàrem estar a l'estadi de Somos i vàrem fer una enquesta, Esteve Ramon, damunt el que pensaven els aficionats de les incorporacions i de lo que havia fet fins ara a Mallorca i de lo que tenia que fer. Per com fossis fer una valoració de la temporada, d'aquest ascens a segona, i després què canviaries per l'any que ve? Fitxatges, baixes? Bé, jo crec que ha estat una temporada molt acertada. Els fitxatges jo crec que ha sigut perfectes per fer una bona temporada, quedar primers i en els play-offs de primera ja pujar directament, i molt orgullós d'aquest Mallorca, jo. I de cara a l'any que ve, un porter que sàpiga aturar per a dalt, que és el que li feien en Reina, ja crec. I després, poc, a més, jo crec que tenim un bon equip, qualque fitxatge a cada posició i jo crec que podem pujar primera. I que m'han agradat molt, però ara hi ha partits que no m'han agradat molt, les coses com són. Però ara Déu faci, quan passem a la segona divisió, menys si compren jugadors, menys si la cosa va més bé i podem pujar primera. Bueno, la temporada està molt bona, els resultats estan allà, en pujar que era el que havíem de fer i mirar menys si mantenir la plantilla al màxim, si 4 reforços que posin qualitat a l'equip i poca cosa més. O sigui, el que hem de fer és mantenir la plantilla. Segona divisió molt difícil i tampoc hem de pensar que ja pujarem directament. Hem de fer un bon equip i mirar de constituir-nos la segona i després intentar pujar a primera, clar. Per jo l'objectiu és pujar a primera, perquè és un termini de 2 anys per pujar a primera. L'any que ve, més o menys seguir la columna, mantenir-la, fer 4 retocs, 4 retocs de 4 jugadors titulars i ja l'altra temporada sí que ja que va de formar grup per ja anar per totes les 700. Però l'any que ve han de mantenir el bloc, que pareix que hi ha un bon grup, hi ha un bon vestuari. Aquesta temporada és de 10, o sigui, l'objectiu és aconseguit, campions holgadament faltant una jornada i després pujar la primera eliminatòria era el que tots esperàvem, entonces per jo la temporada és de 10, és perfecte. I de cara a l'any que ve, pues, jo mantindria la base, sobretot la base, i sí, és vera que reforçaria un jugador per línia, però bueno. El grup és molt bo, la pinya se va veure l'altre dia a cor, que és boníssima. Jo me quedaria en els 4, en els 6 o 7 jugadors que han fet una bona temporada i per dos, i les hòsties se'n hauran d'anar molt bestiar. I què m'has dit més? Una valoració sobre aquesta temporada i aquesta set. Però ha estat fantàstica, hi ha hagut moments un poc baixos, però tots els equipos tenen el moment baix. I bueno, jo, encantat de la vida, i hem anat a Miranda i hem disfrutat com aquí més.
Que, per cert, Anton Prats ha publicat un Twitter ara mateix que demana perdó a l'afició del Real Mallorca i que assegura que això no tornarà a passar. El van agafar després de venir de celebrar la festa de l'ascens a la segona divisió A. Una paraula, Anton Prats demana perdó als aficionats mallorquinistes. Deixem el tema del Mallorca i parlem del Baleares. Kraus, el porter de l'Atlètic Baleares, ha renovat una temporada més. I això és el que deia el jugador. Estoy muy contento que puedo seguir en este club, en esta isla, con la gente aquí y sí, con el cuerpo técnico y con los chicos que han renovado y estoy muy contento y tengo muchas ganas y podría empezar con la temporada nueva ya. Ara mostres unes imatges ara i unes fotografies també. Martí Rosa és el nou fitxatge del Palma Futsal. És argentí, és un jugador que ha marcat molt de gol, procedeix del Pescara Italiano, ha firmat per 2 temporades amb l'equip mallorquí i atenció perquè va ser elegit com el 3er millor jugador del món dins la categoria de la gent jove que practica el futbol sala. Enhorabona, idò, en el Palma Futsal i escoltem el que deia Martí Rosa damunt la seva arribada a Palma. Me convenció mucho la idea de que tenían ellos en el proyecto de crecer, de poder llegar a ganar títulos. Para mí, la verdad que es un sueño poder debutar en esta liga tan importante y en un club como lo es el Palma, ¿no? La verdad que muy contento y con mucha ilusión y muchas ganas de poder ayudar al equipo. Mi objetivo, mi sueño era poder jugar en la Liga Española y hoy llegó el momento y creo que es una oportunidad única y no quiero aprovecharla. Que l'aprofiti aquesta oportunitat que li donen al jugador argentí. 6a cursa popular Àgora Portals, que es va disputar aquest cap de setmana amb més de 600 participants. Gran jornada esportiva i festiva l'he viscuda aquest passat dissabte a la 6a edició de la cursa popular Àgora Portals, amb una participació propera a milers de persones. La carrera va disputar damunt una distància de 7 quilòmetres en sortida de la pista de la Tirima de Magaluf i arribada a les instal·lacions del centre educatiu a Portals. Els guanyadors de la prova van ser Acid Botul en categoria masculina i Maria Ramis en categoria femenina. Jo crec que és una cursa i una prova totalment consolidada. Una vegada més, una prova dins el calendari mallorquí, gran quantitat de runners que han pogut gaudir. La veritat que la cursa ha estat molt bé, ha resultat molt maca, molta participació, i ara una estoneta de festa aquí a la fresca, després d'haver practicat una mica d'esport amb família, han corregut molt de nens, adults, i molt satisfet pel que ha estat el resultat d'aquesta 6a edició. El corredor d'Orient del nord d'Àfrica va imposar a la cursa amb un temps final de 23 minuts, per davant del campaner Jaume Bussà i de Roberto Aguilar. Ja en categoria femenina, la mallorquina Maria Ramis va guanyar per primera vegada a l'Àgora Portals, amb un temps final de 27 minuts i 45 segons. Perquè el nostre interès simplement promocionar l'esport, crec que han de donar exemple als nens, la millor educació és l'exemple, han de practicar esports tots, i d'aquí que el col·legi Àgora Portals any darrere any intenti organitzar aquesta cursa a fi d'afavorir el màxim possible l'esport que pugui arribar a tots els mallorquins. Finalment, la jornada va acabar a l'entrega de trofeus i premis als guanyadors de les diferents categories i amb un sopar per tots els presents. Enhorabona, Rafael Barea, director d'Àgora Portals, per l'èxit d'aquesta cursa. Això és tot. Més informació esportiva en el diari digital Mallorca Esports. Adéu-siau, bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.